En aquests minuts us intentaré explicar quin és els nostres arguments bàsics en el tema de l'educació en la ciutat de Barcelona. No és casual que aquest acte comenci, o aquest seguit d'actes sectorials comencin en el tema de l'educació, perquè per nosaltres i pel Xavier Trias, el nostre candidat i futur alcalde, és una prioritat. La primera reflexió que voldria posar damunt de la taula és que l'Ajuntament de Barcelona té poques competències en temes educatius, és veritat, però que té la voluntat, en l'àmbit de Convergència i Unió, si aconseguim, com tot sembla, el govern de la ciutat de Barcelona, té la voluntat d'implicar-se a fons en el fet educatiu i en la millora del nostre sistema educatiu. Creiem que Barcelona té molts reptes en l'àmbit de l'educació. Creiem que també disposem, o és evident que disposem, d'una ciutat on hi ha una xarxa molt completa de centres diverses titularitats. Tenim escoles de titularitat pública, com són de la Generalitat i de l'Ajuntament. Després m'hi referiré concretament en els centres municipals, centres concertats i també centres privats. Aquesta és la diversitat que ens dona força com a ciutat també. Em volia referir a les escoles municipals. Crec que és l'exemple clar que la ciutat de Barcelona ha tingut una vocació històrica en la formació i en impulsar una formació de qualitat. I ara, en el paradigma que se'ns planteja en el futur proper, haurem de confegir tots plegats un enfortiment d'aquest sistema. Per tant, bones escoles i bons professionals els que hem tingut i tenim a la ciutat de Barcelona. Explicaré què pot fer l'Ajuntament en l'àmbit educatiu. Es poden fer moltes coses i la veritat és que aquest compromís que en Xavier Trias i l'equip que l'acompanyem en aquest trajecte us plantejarem són coses que s'emmarquen en les nostres marcs competencials i que bàsicament es fomenten amb la col·laboració estreta amb l'administració de la Generalitat de Catalunya. Crec que han de quedar enrere altres èpoques on, per diverses circumstàncies, la col·laboració no era tan estreta. Educació, com he dit abans, l'educació a la ciutat de Barcelona ha de tenir una col·laboració plena entre les institucions. L'Ajuntament, que liderarà en Xavier Trias, tindrà una col·laboració franca i de treball intens amb la Generalitat de Catalunya. Tenim un repte i també tenim una eina, que és el Consorci d'Educació de Barcelona. Tenim el repte que el Consorci d'Educació de Barcelona canviï la forma de fer les coses, com les han portat fins al moment, que intenti ser una eina que faci més eficaç la gestió educativa, que no posi problemes, que ajudi a la gent, que ajudi a la comunitat educativa, que ajudi als mestres, a les direccions dels centres, que ajudi també a les famílies. Hem de millorar l'atenció a l'usuari i també al professional per part del Consorci. El Consorci ha de respectar també les dues administracions que el composen, fonamentalment, i cadascú ha de fer la feina que li pertoca. La nostra principal prioritat, com a Ajuntament, crec que aquí no diferirem gaire de les prioritats del país, és la lluita contra el fracàs escolar, l'abandonament d'estudis i la millora dels resultats educatius a la nostra ciutat. Per fer-ho, hem d'enfortir programes que poden ajudar a millorar l'èxit i ser pioners, com ho hem estat en altres ocasions, en impulsar programes com el programa Èxit, que s'ha fet i es va desenvolupar, va començar-se a desenvolupar a Ciutat Vella, que s'ha anat desenvolupant en altres districtes i que hem d'enfortir d'una manera molt més important. Creiem que la clau d'atacar el fracàs escolar i l'abandonament dels estudis és l'orientació. I per tant hem de posar recursos a millorar l'orientació, els processos d'orientació dins els centres i ajudar que les famílies, els docents i els alumnes puguin estar millor orientats. Hem d'enfortir els programes que van dirigits a ajudar la gent que perd el tren. Els PQPIs són una eina. Poden haver-hi d'altres, són una eina, però ens les hem de creure. I per tant hem d'impulsar-les, hem de reforçar-les i l'Ajuntament estarà al costat de la Generalitat per aquest tema. Hem d'ajudar també a desenvolupar altres tipus d'accions. Les escoles taller, les cases d'oficis i demés han de redefinir-se, però són eines importants. Ara faré un incís en un àmbit que crec que és molt destacat, que no per la seva importància numèrica, però sí per el seu simbolisme. Les UECs, les unitats d'escolarització compartides, les hem d'ajudar més. Estan fent una gran tasca social, les hem d'ajudar més. I l'Ajuntament ho farà, també de la mà amb la Generalitat de Catalunya. Hem d'enfortir els nostres plans de seguiment d'absentisme escolar. I amb això també ens hi trobarem.
Hem de donar recolzament al suport escolar, a les aules d'estudi, a projectes que d'alguna manera des de l'Ajuntament es poden desenvolupar amb un nivell d'èxit alt. Hem de desenvolupar també un pla de millora del nivell de coneixement d'idiomes estrangers. L'anglès, el francès, etc. Tenim un baix nivell de coneixement dels idiomes i això ens fa ser, per donar l'expressió, poc competitius. El nostre sistema educatiu és poc competitiu en aquest àmbit. Per tant, hem d'intentar viabilitzar-ho. Hem d'enfortir l'aprenentatge digital a la nostra ciutat i hem de fer una aposta molt forta per la formació professional. En parlaré en breus moments. Un punt important són les infraestructures escolars, el mapa escolar i la implicació de l'Ajuntament en l'acció educativa. I aquí ho tenim molt clar. L'Ajuntament continuarà mantenint el seu compromís en els plans de millora educatius, de centres educatius a la ciutat, així com en el manteniment dels centres. Planificar millor les nostres necessitats educatives a la ciutat. Això vol dir un mapa escolar més adaptat a les nostres necessitats, incorporant no només els equipaments escolars, sinó que altres tipus d'equipaments de caire més ampli en el sentit educatiu. Hem de ser capaços també, i el compromís també el tindrem, de gestionar millor el sòl disponible a la nostra ciutat i de fer unes reserves de sòl per a equipaments educatius futurs, tant de titularitat pública com d'iniciativa social. Posaré l'exemple de les escoles d'educació especial, on hi ha d'haver un compromís d'aquest Ajuntament també per elles. Dedicar recursos, com hem fet, però amb més intensitat als camins escolars. Els necessitem per vertebrar barri. Donar suport també als centres educatius a cada districte per millorar la relació i la comunicació amb les direccions dels centres i els districtes. Hem de fer programes i continuar fent programes transversals de salut, de valors, de mediació, etc. Hem d'apostar per infraestructures de tecnologies de la informació. Hem d'ajudar que la banda ampla arribi en qualitat a tots els centres educatius de Barcelona. Nosaltres pensem proposar la creació d'una anella tecnològica que uneixi tots els centres escolars de Barcelona. Ho hem de fer-ho d'una manera molt acurada, però plantejarem. Garantirem i hem d'intentar garantir l'accés gratuït a internet als alumnes de Barcelona. Més enllà dels portàtils i dels instruments ens interessa l'accessibilitat a internet. Respecte al dret d'elecció de centre, tots coneixeu la nostra aposta. Per part de l'Ajuntament, l'aposta nostra també va dirigida a intentar flexibilitzar les zones escolars, buscar complicitats també amb altres ajuntaments del voltant de Barcelona per crear zones limítrofes, ampliar els criteris d'assignació de places, la consellera presentava ahir una iniciativa en aquest sentit, millorar l'atenció a les famílies en el procés de matriculació. L'atenció a les famílies és fonamental, no podem traspassar el neguit que tenen els processos de matriculació, de la manera que fins ara s'estava fent. Hem d'intentar millorar també la informació dels centres en el procés de l'elecció d'aquests. Inclusió educativa i educació especial. Per fer inclusió són necessaris més recursos humans, tècnics, econòmics, això ho sabem tots. La inclusió no és econòmica, la inclusió és cara. Si fem una aposta per la inclusió és una inversió molt important. La inclusió no es pot fer sempre i per això són imprescindibles els centres d'educació especial a la nostra ciutat. No fer-ho seria un gran error. No comptar amb els centres d'educació especial seria un gran error. Ens faríem un flac favor a la nostra ciutat. Per tant, hem d'apostar, i l'Ajuntament pot fer-ho, per fomentar l'educació compartida. Podem intentar buscar punts de connexió, punts de complicitat, perquè hi hagi aquesta col·laboració amb els centres d'educació especial i els centres, permeteu-me, ordinaris, i hem de fer i hem d'intentar un impuls i un respecte per l'educació especial, hem de prestigiar-la. Hem de fer un mapa d'educació especial a la ciutat i hem d'intentar buscar la possibilitat de tenir una zona escolar única en aquest cas. Hem d'intentar facilitar la vida als pares i les mares. La formació professional, com he dit abans, és una de les nostres prioritats. L'Ajuntament hi pot fer molt en aquest àmbit. I com ho farem? Doncs incorporar les empreses als centres educatius. Oferir la possibilitat que les empreses puguin ajudar a dibuixar els currículums docents de la formació professional. Definir les necessitats reals de professionals a la nostra ciutat i les seves competències, enfortir la xarxa de centres i la xarxa d'empreses de formació professional a la nostra ciutat, millorar, i això conjuntament amb la Generalitat de Catalunya, l'oferta de places en els estudis de cicles formatius mitjos i superiors. Hi ha possibilitats per fer moltes coses en aquest àmbit. Escola bressol, llars d'infants, oferta de preu públic de places que donin i que intentin cobrir la demanda íntegra a la nostra ciutat. És una qüestió de justícia social dirigida a les famílies de la ciutat de Barcelona.
Ho intentarem, ho treballarem. I intentarem oferir un seguit de places amb una oferta que té en aquests moments l'Ajuntament de Barcelona de places públiques, afegint-hi una diversitat de places d'alta qualitat de centres privats també, buscant i cercant sempre l'interès comú. Formació al llarg de tota la vida. Aquest és un repte i és uns deures que ens hem marcat com a país, ens ho hem marcat des de fa molts anys. La formació al llarg de tota la vida té, sota el nostre punt de vista, dos aspectes molt importants. L'educació d'adults, que ha de ser un compromís de la nostra ciutat per enfortir l'oferta formativa, millorar la col·laboració amb els centres, i la formació no reglada. I aquí diré 4 coses que considero que són imprescindibles. La primera és elaborar una oferta formativa conjunta amb operadors públics i privats dirigida a tots els ciutadans de Barcelona. Els centres seran claus per afrontar els reptes per millorar l'ocupabilitat a la ciutat de Barcelona. És a dir, hem de combatre l'atur, que és un dels nostres principals problemes, doncs al millorar, elevar el nivell formatiu ens ajudarà a millorar l'ocupabilitat a la nostra ciutat. Per tant, el compromís del nostre Ajuntament és que ajudarem a definir també les necessitats formatives d'aquests àmbits. I finalment, en aquest sentit, el compromís de l'Ajuntament que no es presentarà, que no farà competència deslleial als operadors privats en les concessions de fons públics per fer formació ocupacional contínua de més. És veritat que com a Ajuntament demanarem fons a les administracions per desenvolupar projectes específics, però no competirem, creiem que seria una competència deslleial, amb els centres privats en aquest àmbit. Farem de facilitadors, intentarem incrementar el nombre de recursos i estarem al costat dels centres. Aquestes són només algunes idees. Són accions que proposem des de l'Ajuntament de Barcelona, que liderarà el Xavier Trias, per ajudar, per millorar, per estar al costat de les administracions i al costat de les famílies, dels educadors, de les persones que formen la comunitat educativa a la ciutat de Barcelona. Comptem amb tots vosaltres per poder-ho fer realitat i ara i d'ara en endavant us demanarem que ens continueu ajudant de la manera que ho heu fet fins al moment. Moltes gràcies.